Marcolina els pols dels meus genolls, que brolla d'entrebancs i esgarrinxades i es torna roig intens que es precipita al capdal relliscós de les passions, viscudes o inventades o fingides, i és vermellós difús en l'amistat que ens va tenir el viure compartit i vermell pur que viu en la memòria molt més del que mai no ho va ser i és tèrbol i ennegrit quan es vomita la tragèdia pueril de tots els vives. De dolor, amor o mort, tots els vermells ens van tacant el gris de les vivències. Guau. Voldríem aspirar al guau, decorat, mig, compacte, igual només ell mateix, però hem hagut d'aprendre a distingir tots els matisos ocres, els diferents tons del gris, i fins l'anel se'ns torna mitjent. Voldríem aspirar al guau, i tot se'ns fa color de terra. Cremo davant del groc, vull mitjanins, rugosos colors de fruita, panja o carbassa, el marronós toc de pola o el verdós caire de plat. En sortir fora, però, la mort per vida del groc, líquida llum del dia. De vers, vers. Així com quan, colgats amb la natura, xuclem els vers als ulls amb l'avidesa dels qui respirem gris, gris i somiem roig, i el blau ens és només taló de fons, i en xuclar els vers sabem com de pobra és la llengua, que no és capaç de dir-ne tots els tons, perquè hi ha vers d'un fort regust de menta, i vers del clar, els sons del clarinet, i apagats vers de pols que no s'aixeca, i vers d'un fos de vent que es gronxa lent, passa nit. La vida m'assalta amb els tons inconcrets de tants matisos, que no els sabia, però sé lluny del sí segur i del bon tun, tan monocroms, del molt i del poc i del calent i del fred, perquè enllà dels colors es despleguen els tons que ens tenyeixen els dies. No voldria repetir els noms del roig, el groc, el blau, i sí cantar la paleta del temps que ens els barreja. Els tons dels diferents vers de la natura es formen aquesta és una sensació que tinc quan estic en plena naturalesa i començo a veure els diferents tons de vers que s'arriben a poder veure. En diem verd, però en realitat allà hi ha una varietat absolutament impressionant. I això em va portar pensant en suficiència pel llenguatge. Paraules sí que sovint diuen, però no volem que diguin. De vegades potser ens fan dir coses més profundes de les que ens sembla, però de vegades són insuficients. Hi ha matisos que no podem arribar. Això d'una banda, i de l'altra hi ha una cosa sobre els matisos, no? És a dir, el sí segur, el molt rotund, el molt i el foc, el calent i el fred. Estem acostumats a categories molt rígides. I de vegades les coses són més ambigües. I els vers de la naturalesa una mica em portaven a pensar això. Les coses no són tan clares. Hi ha tons intermitjos, hi ha variacions, hi ha moltes coses.